informacions sembla ser que des del punt de vista de locals l'Ajuntament, anem a dir, no ha de tenir cap impediment per cedir un local. A una entitat civil, perquè li has d'impedir un... Per això dic que no hi ha cap il·legalitat. Sí, en el cas del 13 de desembre ja es va donar el cas de molts municipis on l'Ajuntament va cedir instal·lacions municipals a les entitats. Nosaltres veiem molt positiu que aquestes consultes siguin impulsades per organitzacions socials i per comissions organitzadores a cada municipi, però el que sí que creiem que l'Ajuntament, com a ajuntament de cada municipi, s'ha d'implicar no en el sentit d'organitzar-la directament, però sí en el sentit de cedir les instal·lacions i posar facilitats a una entitat, igual que qualsevol entitat pot demanar de fer una activitat cultural. L'Ajuntament, per llei, està obligat a cedir en la mesura de les possibilitats les instal·lacions municipals perquè puguin tirar endavant, doncs en aquest cas ha de ser el mateix. I nosaltres, per exemple, a Molins, la plataforma Molins Decideix, el que ha buscat és que els col·legis electorals siguin els mateixos que són en qualsevol contesa electoral per donar-li el màxim rigor possible a la consulta popular i que la gent vegi que tot i que estigui organitzat des de la base i amb els mitjans que es tenen i sense els recursos econòmics, evidentment, que té l'Estat per muntar qualsevol eleccions, que siguin unes eleccions similars en els mateixos col·legis electorals i que així també faciliti la participació, perquè la gent ja sap més on anar a votar. I sí que al final a Molins s'ha aconseguit que tots els col·legis electorals siguin, en gran part, són la majoria instal·lacions municipals o instal·lacions municipals cedides a associacions de veïns. Aquí, jo també vull dir, ara semblarem aquí el pool de Molins de Rei, en aquest poble com són, no? També tenim l'experiència de les primàries. Nosaltres, ja, la meva organització política, però podria ser qualsevol altra, cada vegada que hi ha municipals ha organitzat primàries i també per un criteri de lògica, de donar-li normalitat a aquestes primàries, s'han fet els mateixos centres electorals on es feien les eleccions. És a dir, tampoc a Molins ens ha vingut a ningú de nou això de dir, escolta, pues, deixeu-nos al vestíbul de l'escola per poder fer aquesta... I que ha de ser així, a més no passa res, és que hem de normalitzar aquestes coses. No passa jo penso, a més, que el suport de l'Ajuntament no té per què limitar-se només al dia de la votació, que potser és el més complex de definir si és possible o no és possible. A Corbera, per exemple, ja s'han cedit instal·lacions municipals per fer, per exemple, la primera gran convocatòria de la plataforma Corbera Decideix. Es va fer en seu de l'Ajuntament, vull dir que en aquest sentit ja és una manera de donar xupluc a que la societat s'organitzi, perquè si es fa amb entitats particulars, per què no una creada ad hoc per al cas que és la plataforma, que a més és una suma d'entitats i de gent a títol individual. I per què no si es fan amb els tràmits adequats? Però repetir, el que hem de veure és quin marge hi ha a l'hora de les eleccions. I tot això, el límit, i no sé si esteu d'acord, el límit ha de ser el punt amb el que quedi clar que és la societat civil que ho organitza. Jo penso que el que no pot acabar passant és que aquí a l'Ajuntament, el papa Ajuntament acaba assumint tot això, és a dir, a Molins tenim la sort de tenir una xarxa amb equipaments propis de societat civil, que jo penso que també han de jugar, ja han jugat amb tot això, i com que també, en el cas vostre de Corbera, m'explicaves, hi ha llocs que com no obrim el local que tenim allà a l'Ajuntament, no hi haurà un altre local públic, però també penso que també és sa i és bo que allà on la mateixa societat civil pot oferir aquest recolzament ho faci, perquè això jo, per mi, legitima la consulta, no? És bo que la gent de la plataforma, quan vol avançar, no només hagin de mirar a l'Ajuntament, que hi som. I per això, per exemple, jo mateix, que hi estic, en canvi, a les reunions que decideix, no hi vaig, perquè a vegades si hi va l'alcalde, reunió d'aquestes, t'acaben mirant, i acaba l'Ajuntament fent, doncs, ja ho fem nosaltres. Doncs no. No, vull dir, llavors, i així... La solució és fàcil. Clar, perquè, no, a canvi, d'aquesta manera, les coses estan avançant i es fa des de la societat civil i sense que l'Ajuntament s'hagi d'implicar directament. Si no, ja som, posem en marxa la maquinària i ho fem nosaltres tot. Penso que la cosa està molt en marxa i molt bé. Crec que és molt bo que siguem respectuosos en això, que estiguem al costat i no al davant. Això mateix. I que estiguem atents a com es mou la societat civil i que a la mesura que puguem l'Ajuntament faci que algunes coses no els hi falti allò que s'ha organitzat. Però estan, diguéssim, una certa empara lateral per allò que es pugui necessitar, sempre en el marc d'allò que es pugui arribar a fer, però, evidentment, autonomia... No pot ser d'una altra manera i, a més, no és convenient
És del tot inconvenient que penso jo que hi hagi una intervenció, a part que evidentment seria amb tota lògica no ben rebuda, jo crec, i amb tota legitimitat, evidentment, perquè és que no, no hi fem res més que ajudar, però no pas no hem de protagonitzar res, no? Diguéssim, jo diria que les plataformes ja saben que on estem els alcaldes que estem aquí i que hi donem suport explícit, i no cal que necessàriament anem totes les reunions perquè sàpiguen que tenen el nostre suport. Fins ara les votacions... Sí, no, sí, una mica en aquesta línia, evidentment que han de ser les comissions organitzadores formades bàsicament per la gent de les entitats i gent de títol individual qui tirin endavant aquest procés, però sí que evidentment s'ha de reclamar també als ajuntaments, per una banda, que cedeixin les instal·lacions, i en el cas de que els diferents alcaldes i alcaldesses donin suport, també s'ha d'implicar a la màxima figura institucional d'un municipi, que és l'alcalde o alcaldessa, a que també animi a participar. I en aquest sentit, doncs, a Molins el que es farà és una carta de la Junta Avaluadora que es crearà, que estarà formada per l'alcalde, la primera alcaldessa del període democràtic, l'Antònia Castellana, i la jutgessa Pau, que s'enviarà a totes les vivendes, també animant a la gent a participar. I en aquest sentit sí que els polítics amb càrrec institucionals han d'animar la participació, però el que no ha de passar de cap manera és que algú vulgui treure en rèdit electoral d'aquestes consultes o dels resultats. Per desgràcia, el 13 de desembre, just després, alguns polítics de partits polítics van voler aprofitar-ho. Nosaltres esperem que això no torni a passar i per tant, esperem que les forces polítiques no vulguin aprofitar cap d'elles el rèdit electoral, perquè ara venen eleccions autonòmiques després de la tardor. Nosaltres com a CUP no ens hi presentem, o sigui que directament és difícil que ens aprofitem d'això, però sí que volem fer una crida que no tornin a passar coses que ja van passar el 13 de desembre, i desitgem que en les properes consultes, 28 de febrer, 25 d'abril i 20 de juny, no es doni cap episodi d'aquest tipus, perquè el que fa, sobretot, és que la gent que està organitzant a cada poble, que està dedicant molt de temps lliure a muntar tot això, se senti una mica enganyada i utilitzada. Sembla evident el que les consultes, almenys fins ara, atreuen el vot bàsicament afirmatiu. O sigui, hi ha molt poc vot de negatiu. Potser l'èxit de les consultes seria precisament que poguéssim portar aquesta gent que segurament votaria que no les poguéssim portar. Perquè fins ara és clar. Sí, no, la veritat és que amb l'experiència que hi ha hagut de les últimes consultes, el 95% de vots han sigut la gent del sí, però clar, ens trobem en una situació en què hi ha bàsicament el PSC, PP i Ciutadans, que són els que tenen representació parlamentària. El que estan fent davant d'això és directament un silenci absolut o directament el boicot, i evidentment això ells perquè ho fan. Nosaltres creiem que, per exemple, al PSC hi havia una enquesta que abans ho comentava amb l'Ivan, que va sortir el periòdico, on un 30% dels votants del PSC, pues, si els hi preguntessin si van a votar en una consulta que votarien, el 30% deia que sí, o sigui, que els